Ja fa gairebé un any des que l'AP7 va dir adéu als peatges i va passar a ser gratuïta. El que en un primer moment semblava una gran notícia ara ha acabat esdevenint un mal de cap. Molts usuaris de vehicles privats i transportistes han optat per abandonar les carreteres secundàries i fer ús de l'autopista. Tot plegat ha comportat un estrès considerable de l'AP7 amb un volum de congestió que no ha parat de créixer. En conseqüència, també s'ha incrementat la sinistralitat. Molts dits assenyalen els transportistes com a causa principal de les retencions, ja molt habituals. El col·lectiu es defensa de les acusacions. Que sent com som un sector absolutament estratègic i essencial, del qual depenen realment l'abastiment a tota la població, és incomprensible que hi hagin discursos en què sembli que no puguem circular o que se'ns posin tants pals a la roda per poder circular i poder distribuir les mercaderies. Els transportistes reclamen el seu dret a circular per l'AP7, ja que no poden fer-ho per les carreteres nacionals. Lamenten que no es treballés amb prou antelació per fer de les autopistes una via segura i ràpida un cop s'alliberessin els peatges. Que tots sabíem que tenia una data de caducitat en quant a la concessió. Llavors sabíem perfectament tots que en el moment en què desaparegués el peatge hi hauria un increment d'ús prou important, però no es va fer res. De moment, el Servei Català de Trànsit ja ha optat els diumenges per fer circular els camions a 80 km per hora pel carril de la dreta. És una de les mesures que vol desplegar l'ENS. L'aposta per passar de 120 a 100 km per hora de Roda de Barà a la Pobla de Montornès i de la Mora fins a Constantí és ferma, però l'autorització depèn de Madrid. Estem parlant de que reduint la velocitat de 120 a 100 estem escurçant, no? Estem millorant la capacitat de reacció i sobretot intentar minimitzar l'impacte que pugui haver-hi, bàsicament per accidents parencals. Una petició de consens entre els usuaris és l'ampliació de carrils en determinats trams. El Servei Català de Trànsit ja hi treballa. De Salou cap a les Terres de l'Ebre i en dos carrils. El Ministeri s'ha compromès a que la creació d'un tercer carril amb aquests elements i d'un quart carril que també vagi fins al Papiol. Aquest augment de carrils podria solucionar bona part del problema de l'AP7 al Camp de Tarragona. Ara bé, no hi ha data per la seva execució.